Atenció tothom, accident de trànsit, 2 vehicles. Vale, no veig cap vessament aquí, veig una víctima aquí, Dani. Vale, veig una altra víctima aquí. Vale, rebot. Vale, vehicle de benzina o dièsel, descarto i litigas. No et moguis, sembla inconscient. Sembla que està atrapada. Vale, cuidado aquí, no hay nadie debajo. Atención a los puntos calientes. Nada aquí, veo llaves, airbags. Nada maletero, ningún riesgo eléctrico, ningún vessament, ninguna fuita. Vale, zones segures, podem apropar. Vale, comencem primària. Necessitaré fixació, Què és, víctima conscient? Conscient. Conscient? Vale. Víctima inconscient aquí, Vale, víctima inconscient. Tú quédate aquí. Vale, Marc. ¿Tienes ahí vía acceso? Vale. Atención, estabilización, emergencia, coche plateado. Ves cap allà, no et moguis. 3, 2, 1, ya. Vale, no muevas la cabeza, no la muevas, mira a mí, aquí, perfecto, muy bien. Vale, veo movimientos respiratorios. Vale, el Marc està entrando, aguantad. Ara estic aquí. Un moment. Molt bé, Marc, assegura l'airbag. Ara no estic, Freno de mà, Klaus. Klaus. Vale, mira. Acabo jo aquesta banda. Vale, jo vaig fer l'altre ja, perquè és Vale, aquí. i a l'entrecotxe. L'entrecotxe, primer. Aguantad un momento más. Abans que tu vindrà de manera aquesta. Faig l'ordre de marxa també, les cuines les faré jo ara en aquest. Jo faré també ordre de marxa a l'altre. Vale, deixa'm anar. Continuem primària, tengo llave. Dani, necessitaré... Dani. Dime. Vale, tenemos una víctima adentro que está consciente, el Marc está con ella. Tienes una puerta en el lateral de arriba para poder entrar, si quieres. Estupendo. ¿De acuerdo? Por este lado, David. Inconsciente, físico 2. Físico 2, vale. 1, 2, 3. Estupendo. Venga, vía aérea permeable. Tira amb dificultat. Toma de dificultat. Muy bien, esa primaria. Vale, Edgar? Vinc d'aquí cap a tu, que no cotxe. Vale. I aquest entrecotxe de davant. Vaig primària del cotxe. Vale, Marc, ¿qué tal? No es nota les càmeres. No No nota- estable, Vale. la víctima exterior era amiga. És amic seva? Sí. Com et dius? Àngel. Molt bé, Àngels. La teva amiga és al·lèrgica a alguna cosa o té Però li donen baixades de sucre. baixades de sucre? Vale, molt bé, Marc. Anem a primer, el més segur que sigui aquella, d'acord? Vale. Necessites alguna cosa aquí? Bueno, de seguida que em tinguin l'oxigen. Vale, ara vindran a posar-te l'oxigen. És tot elèctric? Sí, tot elèctric. Vale. Tot airbag, el d'acompanyant no el tinc. Mantenim distàncies de seguretat. Vale. Collonut. Vale? Vale. Ja estic jo. Ha fet una primària cantó i cantó. Em falta aquest cantó aquí. Vale, Dani. Y esto aquí, la línea 2, porque no. ¿Qué tens? Vale. Tenemos una inconsciente, respira con dificultad, crepita el pecho, por lo tanto identificamos que hay una neumotórax, posiblemente. Vale, está crítica. Es crítica. ¿La otra la has valorado? No, todavía no he ido. Pues, Voy para allá. vale. ¿Llevas el oxígeno? Vale. ¿Tienes acceso por detrás? Vale, Marc, vas a entrar, Vale. Mando, entro. Ok. Dani, com ho tens? Jo estic aquí. Primària feta com a element. Primària feta, continuem fent secundària. Vale. Empaqueteu pel morro. Empaquetem pel morro, rebut. Rebut. Vale, aquí tenim. Sí?
Vale, suficient. Vale? Molt bé. Edgar, però vinga a buscar aquest vehicle, no? Sí. No, és igual. Com va, David? Fem un estirament i ja està. Sí, mira, la víctima continua inconscient, però respira amb normalitat. Espera un moment. Ok. ¿Vale? Té el braç atrapat. Por la rueda, ¿verdad? Sí, per la rueda. Vale. ¿Vale? Hola. Hola. Vale, necesitaremos el espacio en el que estás, ¿eh? Luego. Vale, vale, pues después me muevo. Sí, sí, te tendrás que recolocar. Vale, ok. Vale. Supo. Dani, Recullo fustes, Edgar. Dani. Dani, la prioritaria es aquella. Vale. Vols puntal? Empaquetament No. d'avance. Vale, veniu cap aquí. Tenim dues víctimes. Ella és estable, respira, està conscient, d'acord? I ara està el Dani amb ella. Aquella és la prioritària. Aixequem el vehicle. Jo crec que la millor opció serà aixecar per aquí. Per llanta. Per la llanta, és que si aixequem el cotxe potser la roda ens rellisca, saps? I la llanta no sé si se'ns escaparà. I valorem l'opció de posar un puntal i fer la maniobra amb un puntal i assegurem això que dius tu? Podem O- posar un puntal aquí perquè no ens baixi el Sí, cotxe. i fer per llanta ens estalviem anular la suspensió. Si no, el que dius tu, eh? Sí, sí, ja tenim... Sospecho que hay un agujero ahí para el... No, farem. No. Però sobretot anem a... El David ara s'haurà de recol·locar, eh? Vale. Pujarem per aquí, aixecarem i sortirem. Vale? Zona d'eines la muntarem aquí, on estem ara. Vale. Perquè després ens anirà per aquesta maniobra. Vale. D'acord? Vale. Punto chatarra al cotxe vermell. Vale. I zona sanitària allà al cono. No em queda clar si s'ha d'estabilitzar, si s'ha de posar puntal, si no s'ha de posar o si s'ha d'anul·lar suspensió o no s'ha d'anul·lar. Posarem el puntal, no anul·larem Vale, suspensió i aixecarem el cotxe. Collonot. Ok? Vale. Vale? Vinga. Vale, David, ahora empiezan a venir. Vale, ¿me recoloco? No, todavía no. Dani, vamos a empezar a la maniobra, ¿eh? Vale, yo voy al exterior, ¿Sí? TC, y no se siente, no encuentro las piernas, no se nota las piernas. Vale, ¿Vale? de acuerdo, entonces. En principio- ¿Vale, Marc? Sí, te Vale. parece, por la estación por donde será. La extracción será, haremos un pozo a ella. Muchas gracias. Vale. Más perdido con 8. Vale. Vull dir que el que farem serà gestionar el teu vidre al darrere primer, perquè ho tenim abans, el vidre d'ella, val? I després farem un tall aquí amb serra, per aquí dalt. Vale? O sigui, sortirà cap allà. Aquí. Ahí està. Sí, farem un forat aquí. Vale? O potser fem tot un lateral, una ratlla. En tot cas, si s'ha de gestionar aquest vidre, s'haurà de recordar. Sí. Igual fem una altra. Fem una altra. Vale, David, ahora sí que te tienes que recolocar un poco. Preparem unes falquetes aquí. 15 litros, amb el paquet, un patio con tus habitantes. Per secundària, no? Sí, secundària. Comandament, Digue'm. on vols que em posis? On molestis? Bueno, aquí, ahí estás bien. Aquí estic bien? Sí. Marc, no tenim clau del cotxe, oi? Ah, és veritat. Quan vulguis engego. Vale, heu vist una clau per aquí? Sí, l'han tirat per aquí. Un segon. Ha caigut per aquí. Sí. Quan vulgueu. Oye, ¿habéis visto la llave del coche? No.
Tiar, quan tu vulguis, Venga, va, arranquem màquines. Atenció al moviment. Vale, Dani, empezamos maniobra. Endavant, Venga, va. Pues David, dales apoyo a ellos. Necesitan a ir uno del puntal y el... David, aquí. Aquí. Voy. Dale, entro, Vale, Tiar, voy, Y este era el puntal. Un poco más. ¡Stop! Está libre. Parad máquina. Reasegurad bien. Vale, esta máquina, porteu la fusta llarga. Continua amb la tracció. Sí, i jo em recol·locaré, però no... Vale, merci. Vale, trec les falques, Toni? Tens una cuina. Vale, Dani, escenario restabilizado, estamos por ti. Vale, estupendo. Pues jo em quedo amb el coll i farem un pont, si us sembla. O voleu fer un pont? Un pont millor. Vamos a por un puente. Un pont, tothom preparat? Voy, un moment, encara no. Juan, Vale, he tocat. Vale, guants drets. Fetge fer. ¿Para masquero? lo que me digas, si hago hombro, Carles, jo? vale, yo te voy a llamar. ¿Algún preparat que s'encarrega el Cristian de després de la secció? Ahora tengo hombro, sí. Vale, ahora cuando estoy hombro me vas a ayudar. ¿Tothom preparat? Sí. A la 3, 1, 2, 3, a la vez. Recol·loquem la taula, que no està bé. Vale. No està bé la taula. Bueno, cap endavant. Endavant. Más, a la derecha, cabeza derecha. Ara. Vale, preparat? 1, 2, 3, davant. Mantenim la tracció, ens recol·loquem, agafem taula, oxigen. Yo mantengo la tracción. Vale, oxigen tú. Vale. Sí? Tots preparats? Vale, oxigen preparat. Vale, David, no, falta taula al David, Sí, la zona sanitària entenc que està a 3 en el metres cono. on estem nosaltres en línia recta. Sí. Sí. Toni, está pistolat. No, no puedo pillar. No es pot, no es pot. Ai. Vinga, posem trinxes, Col·loquem bé la... inferior posada, central també? No la veig. Sí, ja Sí, està sí, solo les cames està posada. Vale. Ok, vale. Ja està tot? Sí. Continua fent tracció, Anem a fer una cosa, hem de desplaçar del vehicle perquè està molt a prop al cap del cotxe Sí. i després l'elevem. Arrosseguem. Arrosseguem primer, vale? Vinga. 1, 2, 3. Vale, suficient? Vale, aixequem. 1, 2, 3. Vinga, desplaçament. Ok, stop. 1, 2, 3, abaix. Que jo he hecho un motocericada aquí, senyor. Hola. Molt bé. Molt bé, víctima Vale. inconscient, no recupera consciència, respira amb dificultat a nivell Muy bien, técnico. Recuperamos la herramienta. y es arriba. Ahora os vais a cagar. He saludado a la cámara, Venga, que vaya bien, chicos. Venga, hasta ahora. Este puntal hay que sacarlo de aquí. ¿Puntal fuera? Sí. Mira, tenemos dos. O ir por detrás o romper el techo. Romper el techo y que salga... ¿Cómo está el asiento del Blanco. piloto? Venga. Ahí por detrás. Yo pensaba hacer una maniobra de techo. Lo estabilizo, Iván. ¿Vale? Si lo ves claro, Sí. un poquito. Vale. Vale. Ok. ¿Esto fuera? Sí, fuera. Muy bien ahí.
Dani, tendréis que recolocar a la víctima porque hay que gestión de vidrios, ¿eh? Vale. Te enviaré a uno ahora, ¿Para hacer qué? para poder romper este cristal, Ah, de acuerdo. ¿de acuerdo? Ok, dime cuándo lo quieras hacer. Sí, pues ya será lo primero que haremos. Bueno, veniu cap aquí. Tenim el cotxe així. ¿Vale? La víctima la tenemos aquí en esta ventana. Bueno, esto sería más bien Sí, no, Sí, está bien, está bien. este lateral. No, yo creo que está bien, así está perfecto el coche. Vale. Vale, la tenemos aquí. Yo lo que quiero hacer es gestionar estos dos vidrios. Sí. ¿Vale? Empezaremos por el de detrás y luego por aquí. Y veis que la víctima, la cabeza donde la tiene alineada hacia arriba, Sí. pues que salga hacia allí. Un pozo. Por lo tanto, haremos un pozo. Vale. ¿De acuerdo? Entraremos con sierra por detrás. Vale. Vendremos. Què vols entrar? Per darrere o per davant damunt també? No, per aquí. Per davant, vale, Davant perfecte. damunt també, Sí, i ens correcte. emportarem tros de vidre Vale, damunt vale, també. vale, Així. perfecte. Sí, Vale? sí. Là ho podem fer amb la cisalla, si voleu. Tenim la GoPro allà, vale. Sí. Cuidado. Vale? Farem aquest tall amb cisalla i aquí entrarem amb serra i farem això. Vale. Ok? Sí. És el nostre plan No, A, no, B. vale. Digue'm. Ho dic perquè amb la cisalla i el vidre què vols fer? No, el montanat. El Ja, guinyo. però el vidre hauràs de gestionar alguna cosa. Sí, porque nos lo llevaremos. Cuando venga la sierra. Quan acabi el vidre entrarem ja amb cisalla. O abans. O abans. Bueno, reventando el cristal. Sí. Vale, vale. Y luego ya vendrá la sierra a buscarlo. Ok. Es decir, Rebut. quiero simultaneidad. Entendido. Vale. Primero, antes de todo, dos preparáis eso y uno tiene que entrar dentro, entrarás, Sí. ¿vale? Con el plástico y tal para taparla, porque hay que gestionar todo este Plástico y protección dura. Sí, plástico y protección dura. Ponemos la protección, el plástico, ¿de acuerdo? Te encargas. Vale. Ok. ¿Vale? Ok. Y los demás preparamos esto, sierra y... Vale, ¿sí? Son las herramientas aquí, las zonas de chatarra y estación son las mismas. Vale. Ok. Vale? Vinga, preparo serra. Venga. Sí, però s'ha de preparar tot el dels vidres aquí. Sí, ara. Vale. Vale. Sí, prepara la serra, Toni. Jo foto la manta de... Sergi, el vols... Ah, vale. Si vols aquesta més grossa, te n'he posat una. Vale, és que no la trobava. Dani, la poses a sobre? Tenim protecció, vale. Mireu, vinc aquí amb vosaltres. Sí? Dani, ¿cómo está? Vale, continúa estable y cuando quieras podemos descansar. Vale, pues el David viene con vosotros para tapar a la víctima, que empezaremos por el cristal del Marc, pero tapad primero a ella, ¿eh? Vale, mireu. Quan la recol·loquem? Abans o després del vidre? No, ara necessitem que ho tapeu. Vale. Els dos vidres. Sí, sí. Saps que ha de recol·locar la víctima? No, mentre la aguanteu és suficient. Vale. Primer farem el teu, Marc. El plàstic, vale? I jo, Marc, hauré de posar ja amb tu. Sabré o no? Vale, primer els vidres, eh? Primer el vidre del Marc. Vale, estem a punt. A mi no m'entra la puta serra. David, Mejor eso. Sí. Però no entra, tio, és de puta. No s'ha quedat la pestanya, algo trencat a dins? No, perquè l'altre entra bien, però esto no. ah, sí. Comandament. David, haig de passar aquest vidre. Vale. Pots indicar-ho? Sí. Fes-ho ja, eh? Fes-ho vidre, eh? Un segon. Marc, vidre, protecció ocular. Quan tu em diguis, David, Vale, sí? Fes-ho vidre, eh? vale. Comandament. El Marc protegirà amb la taula. Vale, perfecto. Vale, sí. Pues vete preparando, monta la... No, ya está montada la cizalla. Pues mira, ahora cuando ellos rompan ese cristal, tú ya tendrás acceso ahí para meter la cizalla, ¿de acuerdo? Vinga, va, el segon vidre. Està protegida per plàstic tècnic. Digue'm, Marc. Hi ha plàstic o no hi ha plàstic dur? Vale. Ok, va el vidre de davant. Deixa'm plàstic dur. Marc. Hi ha protecció dura ja, eh?
Sí, al mar. Sí, que le podéis romper ya. Trenco vidre. Vale, mi negocio porcental aquí. Haz una restabilización. Un poco más, ¿vale? Una bruta. Está ya, al coche vermell. Coge la cizalla, la protección y que te protejan, te ayuden en un momento. Ahí está, muy bien. Aquí, davant. La sierra. Aquí interior entra ahí. Ya está bien, sigue. No acaba tot allà, No? I queda una punta de plàstic. Vale, màquina fuera. Marc, passar la serra pel cap, ¿vale? ¿Pots moure d'aquí? Simplemente también lo que ¿Tienes el... Dani, ¿tienes el ente cervical un momento? Mira lo que hay allí, Pots mirar, miro la part de dalt i aquí hi ha alguna cosa. Vale, Edgar. Marc, tú controlas. Vale, pues lo que puedes hacer es recuperar la madera y crear la zona sanitaria. Farem un pou a sobre la víctima. Passarem per davant del gol i anem a buscar-li la... Va, empezamos corte. Protecció. Vale. Vale? Dani. Quan tu em diguis, Edgar. Ens anem aquí davant, Cuido. La serra farà així. Ei, ja arriba alçada, tira. On vinc a buscar, aquí? Sí. Vamos. Per davant muntant bé. Gas. Entro. Edgar, sí, voy. Entra a serra, interior. Ya te veo. Cara, que no tenéis control. Per aquí dalt, si voleu. ¿Tenéis control del Tony? Sí, feu tot segon. Vale, ya miro yo y yo te pararé. Va, sigue. La pesa, que no entre la pesa, ¿eh? Atención la goma. Cortate esa goma, quitamos Protejo plástico. corte. Hostia, ¿qué ha pasado aquí? Que me está tirando la caña el bombero. Que me sopla la oreja. Ah, ferralles allà, No me saquéis, por favor. No podéis entrar. Muy bien, protegemos todo bien.
Lo tinc jo. Sí? En 3, 1, 2, Ja. 3. Esa zona, aquestes eines més retirades. Vale. Soc jo, Dani? Dani, ¿estás pensando en la estación? No, Notes això? no, Aquí tampoc? no. Vale, todo esto fuera. Oh, no noto res. Estic molt marejada. Vale, Sanarinet. Dani, Dime. tendrías que salir de ahí. El marc és puntos vertical, Marc és per davant. ¿Tienes alguna grapa? Vale. Àngel, ja el tenim. Momentito. ¿Tienes alguna grapa? No, tengo una pero que necesito. Aquí necesita el pie, Dani. Déjame una grapa. Vale. Vale, Àngel, si ves que voy a salir, déjame espacio, cabrón, ¿vale? Vale, vas a hacer un camino, ¿no? Acabamos esto, señores, va. Vale, restabilizo. Restabiliza, va. 3 segons. Júntalo. Vale. 1, 2, 3. Vale, no. Estabilitzo per l'altre cantó. Vale, sabut. Vale, restabilizar, restabilizar. Vale. Iván. Vale. Restabilizamos. Eines fora, guants de látex. Herramientas fuera. Vale, comentaré más puntal, perquè la gent... Vale, a punt. Vale, estem a punt. Vale, comandament sanitari. Vale, ok, tenim aquí a Àngel, està conscient, però es queixa molt de les cames, no nota les cames, d'acord? I a més, està a punt d'entrar en xoc. Així que, sisplau, tothom preparat per fer l'extracció. Vale. Entra fusta llarga directament per darrere, farem una elevació. No puedo moure. Cuidado, gireu contra la cadera. De lado, de lado, sí. Ho tenim? Entrarà la fusta entre la víctima i el seient. Desplaçarem a la víctima i farem rotació i elevació a la vegada. Vale, tothom preparat? Pero no dejes que meta la madera. Aquí en su hombro, ¿no? Sí. La fusta entrarà per l'ombro. Si no, dale. Aquí, fem tu gran. La fusta anirà per l'ombro. Que hem de separar la víctima de la... Entra per aquí? Vale. Sí, tothom preparat? Entra lateralitzada. Tothom ha entès la maniobra? Entra la fusta entre la víctima i la porta. Vale? A la de 3. 1, 2, 3. Col·loquem espai. Molt bé. Fantàstic, una mica més. Vale, Ok. Recol·loquem el... Lista. Ja està? Baixem o no? Sí. Baixem. 1, 2, 3. Vale, ens recol·loquem. Mantenim la víctima recolzada sobre la taula. Desplacem. Tothom preparat? Sí. A la de 3. 1, 2, 3. Vale, recol·loquem. Continuem. 1, 2, 3. Vale, baixem. Horitzontal. La fusta no, Fusta horitzontal. no surt perquè està enganxada amb el seient. Vale. Horitzontal. A la de 3. Hem d'estirar fusta recta cap a l'igual. Ok, vale. Estirem, Continuem. 1, 2, 3. Vale, stop. Ara sí, horitzontal. Atenció, oxigen. Dani, una miqueta més. Joder. 1, 2, 3. Perfecte. Vale. Això aviseu-me perquè si no... Dale una pujada. Antes ja estem a punt de sortir, Voleu rotar? Vale. Si no, la Esteu preparats per fer rotació aquí? Sí, Podeu? sí, Sí? sí. Fusta estable, rotació. 1, 2, 3. Vale, trinxes. Ok, zona d'extracció. Ahí, al lado de su hermana. Trinxa del fet. Surt aquí, tio, no? Vale, atenció, zona de recepció de víctima, la tenim a la esquerra de la víctima. Vale. Rebut? 1, 2, 3, elevació. Vale, continuem. Ah, no, que el David la ha preparado aquí. ¿Ah, la esta? mitad. Ah, vale. Perdona. Ah, no. Esto son las preparaciones de la zona... Vinga, preparats? 1, 2, 3, a baix. Vale. Molt bé, Àngel. Semifallo meu. El què? Tot això. Ah, ja. Aneu.